Demanar una revisió independent de com s'ha abordat la pandèmia a Espanya. Aquesta és una petició que s'ha tractat avui a la 31a edició de l'Escola de Salut Pública de Menorca, celebrada enguany de forma virtual, amb gairebé 1.000 seguidors en directe de les taules rodones. Una de les ponents, que ha signat juntament amb 20 científics més una carta publicada a la revista científica internacional de Lancet, creu imprescindible fer autocrítica de les decisions preses tant per la comunitat sanitària com pels polítics. Una petició que també s'ha fet, seva aquesta Escola de Salut Pública de Menorca. Demanant que se revisi l'abordatge que s'ha fet de la pandèmia a Espanya a nivell general i a nivell concret de cada comunitat autònoma per poder veure què és el que s'ha fet bé, què és el que s'ha fet malament per aprendre. Vull dir que d'aquestes crisis han d'aprendre per poder millorar.